li puc explicar perfectament què pot passar-li si es menja els llibres. Aquesta és la història de l'increïble nen menjallibres. Podria ser... Sí. Hi havia una vegada un xiquet que no li agradava massa llegir. I un dia va provar de pegar-hi un gosset de llibre. I va dir, oh, això està bo. Però va passar els dies. I el dia següent es va menjar una pàgina. I una altra pàgina. I un llibre sencer. I un altre. I se'ls menjava com si foren bresques. Es va convertir en l'increïble nen menjallibres. Tot el món el coneixia, perquè no era una cosa usual, veritat? No era una cosa normal. Es va continuar menjant llibres. I sabeu què passava? Que a mesura que menjava llibres, el seu coneixement es feia més gran i més gran i més gran. Era el xiquet més intel·ligent de tota la vida. De tot. I sabeu per què? Perquè es menjava llibre, el coneixement anava al seu cap i després la resta del llibre anava a la seva patxera. Però va passar una cosa. Mireu, deixarem així a cap, vale? I així no tenim més coses. Per si acas. Així no tenim ningú. Mireu, era molt intel·ligent i guanyava un munt de premis. Però un dia, de moment, els coneixements del nostre amic es van barrejar. I a classe li preguntaven, dos